el projecte Bridges l'hem conegut gràcies a Javara, que és una associació d'aquí de Tortosa que ens va donar la informació i ens va preguntar si ens agradaria participar i tot això, i la veritat és que sí, molt bé. Hi ha un grup de Javara i m'ha dit que hi ha una activitat de rocòdrom i m'ha dit que si vols participar i jo vaig dir sí. Jo vaig a Javara i anem a les excursions i em van dir que hi ha una activitat de rocòdrom cada setmana, un dia cada setmana, i jo dic sí i l'apunto els papers i ja està. El canvi més important és la confiança que agafes en tu mateix, de veure que cada vegada vas superant, com cada vegada ho pots fer millor, vas superant-te a tu mateix, i a mi m'ha ajudat molt en el tema de seguretat personal. El meu canvi és per allà on més activitat de la meva vida, per conèixer més gent, més amics. Jo tinc que practicar més i conèixer gent, professors més, i li tinc a mi vida per estudiar i alguns dies per jugar a un rocòdrom i ja està. Jo crec que primer te dona molta seguretat en tu mateix, de veure que cada dia eres capaç de fer alguna més i fer-ho millor, perquè jo me'n recordo la primera vegada quan estàs dalt de tot i te tens que tirar i te tens que confiar en que realment la persona que està baix t'aguantarà, els teus companys animant-te de vinga, va, no passa res, tal. Crec que és molt important perquè te dona confiança en tu mateix, en els altres, te creen relacions superboniques i és molt important. Per perdre por. Sí, per perdre la temor. Necessito cada vegada millorar més per a saltar i pujar més ràpid, doncs millorar bé. Jo crec que el que ens ha fet participar en aquesta activitat és que agafes una mica una rutina de fer tots els dies una mica d'exercici, són persones diferents que antes no havíem tingut mai contacte i gràcies a aquesta activitat hem conegut un munt de gent de puestos diferents i jo la veritat és que estic molt contenta de participar. Jo vaig vindre a rocòdrom perquè jo sempre al meu poble a Marroc pujo a muntanyes, arbres, perquè vaig vindre aquí, és fàcil. Per a mi m'agrada el rocòdrom i per aprendre més, per a perdre temor, per a poder saltar, poder pujar més ràpid i això. A l'hora de fomentar relacions que potser al carrer de per si no ens haguérem conegut o no ens haguérem parat a parlar, i crec que és molt important de donar-nos compte de que tots som iguals, que venim aquí, tots podem fer el mateix, són igual que tingues 20, que 13, que 14, que... I no sé, la veritat és que és molt interessant. Pues per a més practicar, per a conèixer, per a esforçar i ja està. Jo crec que és molt important perquè també te dones compte de trencar molts d'estereotips o estigmes que tenim avui en dia. Crec que tot el món de la societat tindria que participar en activitats així, d'unir a persones diferents, en diferents espais, crear noves sinergies i poder participar tots junts. Jo crec que enriqueix molt la societat perquè primera també fomentes que hi hagi hàbits saludables, dones a conèixer esports i instal·lacions que tenim aquí que potser jo no sabia ni que estava i no sé, això, crec que és molt interessant. Perquè per a fer salut i fer esport, no sempre estem al mòbil. Pues jo crec que ens donaríem compte que realment no som tan diferents uns dels altres i afavoriríem a que la gent s'apropés i crear noves unions que crec que la societat tenim molts de prejudicis i realment no tindrien que estar perquè encara que siguéssim de llocs diferents, som persones i som iguals. Pues si estava alguna activitat més difícil, vaig amb els adults per a practicar i
em consells? Per a posar més activitats de la meva vida, per aprendre més. Conèixer gent. Sí.